Bé, estem aquí per comunicar que el Ginàstic de Tarragona i Promosport han decidit de comú acord no continuar la seva vinculació esportiva que va començar al maig del 2013. Durant aquests 5 anys de relació, l'empresa liderada pel meu amic José Rodri ha format part del projecte Grana, aportant tota la seva experiència en el sector esportiu. La primera temporada, per un gol no van poder pujar a segona divisió. La segona temporada van pujar a segona divisió a la primera eliminatòria del playoff d'ascens. A la tercera temporada es van quedar a un pas de l'ascens a la Lliga de les Estrelles, possiblement també per un penalti que no va entrar, per un penal que no va entrar. I les dues últimes temporades han mantingut la categoria patint, però aconseguint l'objectiu que es havia marcat de mantenir el nostre equip a l'elit del futbol espanyol i mantenint-se a segona divisió. Jo des d'aquí solament puc agrair a Promosport i al José Rodri la seva col·laboració que hem tingut durant aquests 5 anys. Tant jo com a president com els meus companys del Consell d'Administració estem molt contents de la relació que hem tingut. Ha sigut una relació totalment professional, d'amistat, tots els que estem ara al Nàstic, i bé, tenim una amistat important amb ell i no tenim res a dir. Això és una situació que es provoca i que, com es deia, que de comú acord, per un desgast, possiblement pels problemes que hem tingut durant l'última temporada, amb tots els canvis que s'han produït, hem decidit rescindir l'acord que teníem fins ara. Solament tinc paraules d'agraïment. La nostra col·laboració amb Promosport continuarà segur. Ells seguiran col·laborant al Nàstic, nosaltres seguirem col·laborant amb ell, estic convençut, perquè bé, jo crec que les coses han funcionat perfectament bé i el que s'ha de fer és mantenir sempre bones relacions. Bueno, las palabras del presidente las suscribo totalmente. Yo no era del Nàstic. Cuando el Nàstic, en la persona de José María Andreu, viene a pedirme consejo, ayuda, el Nàstic estaba en una situación realmente compleja. Bueno, en estos 5 años la verdad es que se ha despertado en mí una sensación diferente a la que evidentemente tenía antes de que viniera. Es decir, tenéis una persona aquí que es del Nàstic y será del Nàstic pues toda la vida, y mi familia desde luego también. Durante estos 5 años yo quiero resaltar varias cuestiones y de agradecimiento, sobre todo a una persona que para mí es amigo personal y creo que ha hecho un trabajo excepcional, que es el señor Emilio Viqueira. Fue una persona impuesta, fue una de las personas que de alguna manera en la llegada a la gestión deportiva del club, nosotros como Promosport impusimos, no sé si la palabra se puede decir impusimos, es decir, nombramos como nuestro director deportivo y la persona que llevará el día a día aquí, porque evidentemente es una figura importantísima la del director deportivo. Creo que ha hecho un trabajo a nivel profesional de manera excepcional. Si hacemos un análisis de los últimos años, se han incorporado 81 jugadores, de esos 81 jugadores hay solamente que 19 internacionales absolutos, ¿vale? Y después, bueno, a partir de ahí empezaremos a analizar si se ha hecho mejor, si se ha hecho peor, etcétera. Bueno, los objetivos eran intentar reflotar y ayudar al reflotamiento de la entidad a nivel económico. Creo que eso es un objetivo que junto con la Junta Directiva y el presidente se ha logrado o se está a punto de lograr. Creo que al final el objetivo era subir a Segunda División A y no perder la categoría, y lo logramos.